Un màster d'aquestes característiques és necessari i és molt útil perquè estem en una societat molt complexa. I el tema de la fiscalitat és quelcom que ens afecta a tot, no tan sols als individus, a les persones, que també, sinó també a les organitzacions, tant a les organitzacions amb ànim de lucre com les organitzacions sense ànim de lucre. Per tant, tots nosaltres, la societat en general, necessita persones ben preparades en el món de la fiscalitat. En aquest sentit, ja sabem que baixaran uns impostos, pujaran uns altres, que s'ha de mantenir la recaptació, però hi ha un tema que és el que possiblement no s'ha tractat i és el que interessa i és el que jo he explicat avui. I és el fet que les relacions entre l'administració i els contribuents són massa conflictives. Hi ha un índex de litigiositat insuportable i tindríem que mirar el que passa en uns altres països i buscar d'introduir formes de relacionar-se que fossin més pacífiques. La reforma fiscal del govern tindria que anar clarament per una línia d'humanitzar els impostos, deixar de tindre agressivitat amb les relacions amb l'administració i arribar a un sistema de compliment voluntari i de tracte respectuós per ambdues parts i de complir per convenciment. I, a més, per aixecar l'economia submergida, que és el problema, el llastre que té la societat, amb 300.000 milions de diners fora del circuit. Especialment s'han de posar impostos moralment correctes, com són els impostos sobre les activitats incorrectes. De la mateixa manera que hi ha impostos sobre el tabac, sobre l'alcohol i sobre el joc, s'ha de posar clars impostos que desincentivin tot el tràfic de sexe. I hem de demanar que hi hagi un cert equilibri entre els impostos que paguem i els serveis que rebem. Aquesta és una primera base. I després hi ha una segona base que per mi és molt important i és que el que no podem fer és continuar fent portar cada cop una motxilla més gran a les classes mitjanes i als petits i mitjans empresaris, com en aquest moment hi estan duent. Evidentment, l'economia submergida no només és un problema econòmic, sinó sobretot un problema fiscal. Últimament s'ha calculat que l'economia submergida implica una pèrdua fiscal de 72.000 milions d'euros. És a dir, sens dubte, si no hi hagués economia submergida, tindríem superàvit fiscal de lluny. Sabem que els diners que gestionem les administracions públiques no són diners dels que administrem, sinó que són diners de les ciutadanes i els ciutadans. I, per tant, a l'hora de gestionar nosaltres hem de gastar d'acord amb els ingressos que tenim i, per tant, no podem tornar a caure en dèficits molt elevats ni en deutes molt elevats perquè els acabem pagant, que és el que s'està succeint en aquest moment. Crec que la resposta està clara. Hem de tindre com a objectiu el sector públic americà.